El Laboratori de Bioquímica Clínica i Patologia Molecular de l'Hospital Clínic Universitari de València ha experimentat una significativa renovació en les infraestructures i equipament, consolidant millores notables en eficiència i qualitat del servici. L'obra realitzada ha optimitzat la funcionalitat dels espais i ha modernitzat l'equipament instrumental en l'àrea denominada Core, la qual representa la secció més automatitzada del laboratori, integrant processos preanalítics, analítics i postanalítics. Les millores inclouen l'automatització total de les mostres, reduint temps i garantint la traçabilitat del procés. Una vegada introduïdes les mostres en els equips de la fase preanalítica, no es manipulen manualment fins a completar tot el procés, gràcies a sistemes automàtics de transport i emmagatzematge. El cap de servici, Arturo Carratalà, destaca que aquesta modernització recolza un laboratori proactiu, centrat en el pacient, integrat en el procés assistencial per a millorar el rendiment diagnòstic i contribuir a l'efectivitat de les rutes assistencials. A més, subratlla l'enfocament en la seguretat del pacient en garantir la identificació traçable durant tot el procés. L'execució del projecte va comptar amb la col·laboració de tot el personal del laboratori, així com els serveis de manteniment i informàtica. I el Servei de Bioquímica Clínica i Patologia Molecular, a més d'atendre les anàlisis bioquímiques del Departament Clínic Malvarrosa, és referència per a altres departaments de salut com Gandia i Sagunt. En 2023 van realitzar 8.900.000 proves per a un total de 410.213 pacients, reflectint la seva importància en l'àmbit de la salut.